Et presento com fer la reserva a través de l'app del club. Obrim l'app. Aquí, reserva d'activitats. Això són reserva dels amarradors. Aquí teniu tota la descripció. Clicqueu a reserva d'activitats i aquí filtreu. Tipus d'activitat. Quina voleu? Activitats escolars, socials, cases esportius, cursos, rutes guiades. Principalment seran cursos i rutes guiades. Vale? Jo trio ruta guiada. Trio ruta guiada. Aquí, ok, i diu ok. Trio la modalitat. Per exemple, creuer, caiac, super lleugera, jocs de tant, rem de mar i altres. Jo trio la de creuer, per exemple, i selecciono. I busco. Aquí em surten totes les activitats, rutes guiades amb creuer, la data, els preus lliures, el preu, aquesta està ocupada allà, etc. Per tant, jo reservo aquesta, per exemple, que em diu aquí l'horari, la data i tot això, i inicio la reserva. Aquí em torna a confirmar les dates, les meves dades personals que estan aquí, que si jo vull fer dues reserves he de sortir i m'he de logar amb l'usuari que està donat d'alta, per tant puc fer-ho una per persona, i aquí aplico el codi de descompte, que és abonat 2021, i aplico. I em diu que el codi de descompte s'ha aplicat correctament, s'has de pagar 0 euros. Jo dic ok, accepto les condicions i confirmar la reserva. I em diu que la reserva està feta, que rebré un correu i finalitzar. I ja tinc feta la reserva. Amb això podeu fer les rutes guiades de totes les modalitats i venir a la Gràcies.